Som-hi amb la Meteo, novetats de temperatura i tempestes a Catalunya. Ara us expliquem on i quan plourà aquest dimarts, però abans repassem l'actualitat. La setmana que ha començat des de Barcelona amb molta estabilitat també a la resta de Catalunya. Cel serè, ambient d'estiu, màximes que han pujat fins als 28 graus. I mireu, de cop apareix aquests colors d'aquí marronosos de contaminació. No són núvols que simbolitzen el fum dels creuers que tenim al port de Barcelona. Tot això d'aquí ho respirem nosaltres. Paisatge més net i polit que podem veure des de Collsacabra, amb visibilitat excel·lent també en un dia assolellat, esplèndid i una mica càlid. I ens anem a Camprodon per veure el riu Ter en primer pla, també molta calma atmosfèrica al matí, això sí, amb alguns núvols que eren inofensius, i després a la tarda sí que s'han format els clàssics ruixats de tarda al Pirineu Oriental. Més núvols des dels ports a l'extrem sud de Catalunya, aquests núvols baixos que permeten sobresortir alguns turons a les muntanyes, i a la tarda també s'han format alguns xàfecs que fins i tot han arribat a gairebé fins a Tortosa. A continuació, mapa isobàric. Podem veure aquesta cua de front que entre dimarts i dimecres passa per darrere del Pirineu. Fixeu-vos que no acaba de penetrar del tot Catalunya i, per tant, no augmentarà la inestabilitat. I després, moviment interessant de l'anticicló de les Açores, com es tira al damunt de l'oest d'Europa, també influenciarà Catalunya i la península Ibèrica i, per tant, deixarà un temps molt estable i tancarà l'aixeta fora del Pirineu. I segurament també a finals de setmana no plourà ni en els punts de muntanya. Pel que fa a les temperatures, aquests dies tenim calor, res de l'altre món, però mireu com dimarts, dimecres i dijous baixen els termòmetres fins als 10 graus a uns 1.500 metres. Ens donarà un respir perquè després ja, de cara al cap de setmana, tornen aquestes bombolles càlides, aquesta massa d'aire que farà pujar la temperatura i que tirarà cap amunt els termòmetres novament amb calor moderada i d'estiu. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per dimarts, que ens anuncia un dia variable per un augment de la nuvolositat i també amb tronades de tarda. Cel mig ennuvolat en conjunt, amb més clarianes al terç sud de Catalunya que no pas a les comarques de Girona i del Pirineu, amb alguns ruixats o tempestes que poden ser localment fortes de tarda al nord-est de Catalunya. Ripollès, la Garrotxa, Osona, sense descartar calamarsa, i aquests ruixats podrien arribar ben bé fins al Montseny i rodalia. També alguns ruixats de caràcter local i sense estridències al Pirineu Occidental. El vent de tramuntana que continuarà bufant intermitentment bona part del dia a la comarca de l'Alt Empordà. A la resta de Catalunya bufa aquest vent del sud o del sud-est, la marinada, que primer entra per la costa i després va avançant pel prelitoral i per l'interior. Les temperatures baixen les màximes, pugen les mínimes. Per tant, serà un altre dia d'ambient una mica càlid, amb aquests valors al migdia d'entre els 25 i els 30 graus, i les nits que encara són prou respirables, sense mínimes tropicals, excepte algunes ciutats de la costa com Barcelona i Tortosa. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Aquest dimecres, que serà força semblant a dimarts. Ara en parlem, però abans, nit de dimarts a dimecres, que podria travessar un solc poc actiu, és aquella cua de front que hem vist abans, que deixarà 4 gotes mal repartides a les comarques de Barcelona i del sector central. En principi serà durant la nit, per tant, la visita del Papa a Barcelona no hauria d'estar marcada per la pluja. Això sí, amb un cel que a estones pot ser una mica amenaçador. Com dèiem, un dimecres també de moltes clarianes cap a Ponent i les Terres de l'Ebre, i en canvi més núvols a les comarques de Girona, al nord de Barcelona i al Pirineu. A la tarda també algun xàfec al Pirineu Oriental i més núvols al sector occidental, però en principi sense precipitacions. Un altre dia de tramuntana a la comarca de l'Alt Empordà, i aquesta temperatura que baixarà màximes de 20 a 25 graus. Per tant, tindrem unes temperatures de luxe per ser el mes de juny, amb un ambient francament agradable. De fet, la temperatura tocarà fons al matí de dijous, amb mínimes que podrien ser fresques per l'època de l'any, que baixaran per sota dels 15 graus a molts pobles i ciutats de Catalunya, i es trencaran també les nits tropicals a la ciutat de Barcelona. Un dijous amb alternança de sol i núvols, grans clarianes, amb alguns núvols d'evolució, però en principi ja sense pluges aquest dijous. Per tant, a partir d'aquest dia es tanca l'aixeta la resta de la setmana, i també tindrem les últimes hores de tramuntana, que serà moderada, no serà massa intensa a la comarca de l'Alt Empordà. I després ja, divendres, dissabte i al cap de setmana, torna l'anticicló, temps molt estable, plàcid, tranquil, amb més sol que no pas núvols, potser algun núvol d'evolució diürna en punts de muntanya del Pirineu, però sense pluges. De fet, no creixeran ni nuvolades verticals, i amb una temperatura que pujarà, que tirarà cap amunt, i que, per tant, retornarà aquest ambient càlid d'estiu, amb màximes que tornaran a arribar fins als 30 graus a molts pobles i ciutats de Catalunya, i també retornaran les mínimes o nits tropicals a la costa, sobretot a la ciutat de Barcelona. I anem acabant fent balanç de com s'ha comportat la primavera meteorològica.
Tenim aquest mapa d'anomalies de temperatura que són molt positives, molt superiors a la mitjana climàtica dels mesos de març, d'abril i de maig, amb aquest color vermell d'aquí, que ens indica, atenció, que això és el gran titular, la gran notícia, que ha estat la primavera més càlida de la història a Catalunya, o almenys des de que es recullen dades, amb un final de maig que va ser molt calorós, amb rècords de temperatura i també amb un abril especialment càlid. Pel que fa a les pluges, doncs també amb aquesta mateixa tònica dominant. A causa de la manca de temporals que hem tingut aquesta primavera i sobretot en el mes d'abril, tenim unes precipitacions per sota la mitjana climàtica a més d'un 60% al territori. A més de la meitat de Catalunya ha plogut menys del que pertocaria i només han salvat els mobles al nord-est del territori per les clàssiques tempestes del mes de maig de tarda, que com bé sabeu, unes tempestes que són irregulars, són locals, i de fet aquí tenim un exemple molt pràctic en aquest camp de futbol. Fixeu-vos com en aquesta banda del camp està plovent a bots i barrals i ara quan el porter faci el passe cap a l'altra porteria, fixeu-vos com no plourà, no caurà pràcticament ni una gota. Aquí ho veiem, un exemple més d'aquestes tempestes, aquests cumulonimbus que poden estar tallats amb ganivet. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé.